La proposta és sobre la construcció d'un col·lector a la Bisbal de l'Empordà. La presenta el grup parlamentari socialista i té la paraula la diputada Moreta. Bé, continuem amb el Daró. Aquesta vegada és la construcció d'un nou col·lector a la Bisbal de l'Empordà. Hi ha uns estudis previs, uns documents de diagnosi en el Pla General d'Ordenació Urbana de la ciutat de la Bisbal, que es va aprovar l'any 2015, que es va detectar que la xarxa d'aigües residuals existents pateix diferents problemes, entre els quals hi destaquen la limitació de l'estació de bombament per l'aigua de la piscina municipal, la sobrecàrrega del col·lector d'aigües residuals del sector urbà del marge dret del Daró i del municipi de Forrallac. La impossibilitat de la connexió d'aigües del sector urbà amb el nou col·lector projectat amb el nou pont del vial de circunvalació i el manteniment de les filtracions que afecta l'estació depuradora i l'aqüífer fa que aquestes limitacions posin en evidència la necessitat d'execució del projecte d'una nova construcció d'aquest col·lector en alta del sistema de sanejament de la Bisbal, que ha de substituir el desdoblament del col·lector en alta de sanejament, corregir els dèficits del disseny, és a dir, del traçat i la capacitat, i resolent el sistema de bombament d'aigües residuals i eliminant els punts d'intrusió d'aigües blanques. Per això el que demanem, instem el govern de la Generalitat a construir el nou col·lector en alta del sistema de sanejament de la Bisbal de l'Empordà. Aquesta seria l'explicació de la proposta de resolució que presentem. Gràcies. Moltes gràcies.